Sí. Que te quieras hacer una de hacer eso. Bona nit. Avui és un dia especial perquè veurem una obra de teatre que té 7 personatges. El primer personatge és l'alcalde del poble, el nom del qual és Benito i el seu signe és aquest. El segon personatge és el governador del poble, que no té nom i signe tampoc. El tercer personatge és el regidor del poble, el nom del qual és Joan i signe aquest. El quart personatge és la filla del regidor, del Joan, que no té nom ni signe tampoc. El cinquè personatge de l'obra és l'estafador, que es diu Rodrigo, i el seu signe és aquest. El sisè personatge és el soldat, que es diu Fourier, i el signe d'aquest soldat és aquest. I finalment, l'últim personatge és el nebot de l'alcalde, que no té nom i tampoc té signe. L'últim personatge d'aquesta obra és el nebot de l'alcalde, que no té nom i tampoc té signe. Sí, al segle... Al segle XVI, a tots els pobles hi havia dues figures molt importants. La primera, l'alcalde del poble, i la segona, el regidor del poble. També en aquella època era no ser cristià. Per no ser cristià podies anar a la presó. Ja està, sí. En un d'aquells pobles va arribar un estafador a presentar una obra de teatre perquè l'alcalde pogués descobrir quines persones del seu poble no eren cristianes. Només les persones cristianes reals podien veure l'obra de teatre falsa. Vigileu, vigileu! Mireu, que ve un toro! Aparteu-vos, aparteu-vos! Ostres! Que el toro ve cap a nosaltres! Ah, no, no, marxa, marxa! Uf, quin ensurt! Rodrigo! Que els personatges no ens espantin tant, Que mira, la meva filla pobreta s'ha espantat molt. És que el toro venia cap a mi amb unes banyes afilades i llargues, igual que ganivets, i jo m'he espantat. Filla, pensa que tu pots veure, perquè ets cristiana, Clar. Que estrany, jo no veig cap toro, i per què tothom el veu i jo no? Que raro. Mireu, mireu! Mireu quants ratolins!
de Noé! Ostres, ostres! Ai, ai! A mi, els ratolins, on són, on són? Jo em tiro, em tiro! Traieu-me'ls que em pugen per les faldilles! Sort que jo porto calçons, Així no em poden pujar. Va. Ja està. Mireu, mireu. Mireu quina ballarina. Oh, guapa. Balla molt bé. Que guapa que és aquesta ballarina. Tu, nebot, vols ballar amb ella? Sí, jo. Li toca parlar. Nebot, vigila. La ballarina no és cristiana, Qui és el governador? Qui? Jo sóc el governador. Per què? Necessito allotjament per 30 homes. Ja. Jo crec que aquest soldat és de mentida, Que no, que és de veritat. Jo també ho penso. Aquest soldat és de mentida. Igual que el toro, els ratolins i la ballarina. Que no. No. Mentida. La mentida tots. Segur. L'allotjament el teniu preparat ja? No, què va? Per què? Perquè tu ets un soldat de mentida. Què dius? Si jo soc de veritat. És de veritat. Que no, que és de mentida. Mira. Tot és de mentida. Que no veus el meu nebot que va ballant amb una ballarina de mentida? Para, que no veus? És tot mentida. És un estafador! Saludem, no? Ja està, no? Saludem. Que xulo. Aquesta és molt que quiere. O cloc. Una un poc. Hay que repetir mi parte saludo, ¿no?
En un d'aquells pobles va arribar un estafador a presentar Vigileu, vigileu! Que ve un toro! Aparteu-vos, aparteu-vos! Uf! Sort que el toro ja se n'ha anat. Venia cap a mi, Qui? Ah, sóc jo? No, sóc jo! Mireu! Mireu quants ratolins! Quin munt, però d'on venen? Ah, de l'Arca de Noé. Ei! Ai, jo, els ratolins, quina por! Espera. On mira? No sé què de dir, m'he Que em perdut. tiro per la finestra! Espera. Mireu! Una ballarina! Que guapa! Que guapa que és aquesta ballarina! Tu, nebot, vols ballar amb ella? Sí. Aquí. No. Ai, no entiendo. Tu graves aquí només. Jo aquí. I nosaltres ja passarem. Vosaltres passeu, vale. Tu no mous la càmera. Va.